Els records més importants que tinc de l'aigua és que a casa teníem un dipòsit, sempre, jo vaig, del record que tinc, sempre vam tenir un dipòsit d'aigua amb un safareig molt gran, que el safareig és el que ens servia per banyar-nos a l'estiu. Com es podia banyar amb aigua freda, ens posàvem allà dintre, ho agafàvem i a la galeria que teníem. A l'hivern era més difícil perquè primer feia més fred, després era difícil escalfar l'aigua, perquè al principi de casa meva me'n recordo que teníem un fogonet molt petit en la qual s'encenia amb teies, es feia servir carbó, però només per menjar. Perquè per escalfar aigua consumia un producte que valia diners, perquè s'havia de comprar. El dissabte, banyera general. Primer un, després l'altre, després l'altre. Al cap, aquell dia fèiem banyera. Els altres dies, doncs mira, amb un guà de rus, ens remullàvem la cara. La Fontxica era la font típica de la Geltrú, perquè no n'hi havia cap més. I allà anaven els cavalls també, els portaven els pagesos, perquè beguessin, i la gent anava a buscar l'aigua. Jo recordo tota la vida, inclús de recent casada, d'anar a buscar aigua a la font. I a l'estiu s'agreujava, perquè llavors, quan començaven a venir quatre veranejants a la platja, o hi havia quatre xalets, es desviava la força de l'aigua cap a la platja, i llavors pues aquí encara pitjor. La gent feia cua per agafar tanda, es discutien. Que eren les dones les que anàvem a buscar l'aigua i les criatures. Els senyors estaven a altres coses, a treball, i ni que estiguessin a casa, allò de... Un senyor era un rara avis a la cua de la font. Perquè són les que la feien servir més a casa, perquè l'home a casa, si anava a treballar o treballava 8 hores o més, no hi era, si venia cansat, segons com, allò. La manifestació de les Galledes va ser la primera protesta que van ser unes quantes dones que se la van jugar i de fet van rebre, doncs perquè ja era una cosa que era impossible d'aguantar. Es va córrer la idea de dir, bueno, doncs mira, anem a fer una manifestació pacífica, anem a l'Ajuntament, agafem una galleda i era una forma de protesta i anem aviam si reben a l'Ajuntament. Evidentment, va venir tota els guàrdies civils, mosquetons a l'ombro, jo els vaig veure des del balcó de casa, vull dir que no és una cosa que m'inventi, i no les van deixar entrar, evidentment. Van ser valentes perquè hi havia molta por. Políticament hi va haver molta por sempre. I és clar, anar a fer una manifestació i dones... I a més, ho fotut de tot, és que encara per molta gent que també patia la mancança d'aigua, encara van ser criticades, perquè què fan aquestes dones? Són les dones, sortir al carrer i fer soroll i tal. La gent que tenia cases, diguéssim, el que ara es diu unifamiliars, doncs que tenien pous o cisternes que feien, perquè recollien l'aigua de la pluja, inclús donàvem aigua als veïns per beure. El meu pare feia una cosa molt bona. Quan el meu pare arribava a casa, com que veia les fonts i la necessitat que hi havia d'aigua, engegava el motor del pati, amb una manguera es posava la cera i a dojo, una aigua que sortia forta, i la gent venia i feia de font. Vull dir que era altruista i era una cosa que... Ara no es comprendria que cada qual va molt per ell, però quan et coneixes amb el veïnat i veus la necessitat, doncs és així. Jo penso que la gent de la nostra generació, que n'hi ha moltes, majoritàriament dones, que són les que hem anat fent sempre aquesta feina, ens ha quedat una cosa, jo penso, en el record. És el record de l'estalvi. Sí, aprofitaves el que podies, si era l'aigua desbaldies plats, per dir alguna cosa, la segona clarada. La posaves en una galleda i et servia per fregar. Sí, m'ha creat consciència que l'aigua no s'ha de llançar. I no per qüestió d'estalvi de diners, que també, és perquè... Dones a memòria és per recordar la memòria de Vilanova. Cada dimarts, a la tarda, a les 6, ens reunim una sèrie de dones per explicar les nostres vivències que hem tingut. Això comporta que hi ha gent de varia edat, perquè hi ha gent que inclús encara n'hi ha alguna de viva, que és molt gran, que ha passat la guerra i t'ho explica, i nosaltres ho aprenem, perquè no hi érem. La rebeldia de que se sapigués la veritat de moltes coses que estaven amagades
i de que no se'n parlava perquè hi havia por, o pensàvem, bueno, ja està passat i no cal remenar-ho. Doncs sí que cal remenar-ho, perquè fins que les coses no se saben, no s'analitzen i no es mira el blanc i el negre, no podem fer justícia sobre moltes coses que han passat i que estan passant. Bueno, és que tenim una professora, que és la Judit Barbacil, que va a l'On Imperi i ella, doncs, és el que ho ha tirat endavant. Però i ens hi sentim a gust, perquè ens fan sentir una mica important de que podem explicar alguna cosa que ells no saben i que podem aportar, no? Perquè les dones sempre han tingut la història amagada. Sembla que les dones no són a la història i no han fet res a la història. Va costar molt perquè les dones no creien que el que nosaltres havíem viscut era important, perquè el fet de tenir cura dels altres, o de la casa, o dels nens, o mil coses, no era una cosa important. S'ha desaprofitat la força que tenim les dones per moure el món. Vull dir que hem de saber d'on venim, per valorar el que tenim, que no és tot el que necessitem ni tot el que hauríem de tenir.